de transmissor entre jo i vosaltres és una cosa molt telemàtica. Bueno, la xerrada d'avui seria novetats en alletament matern. Novetats no hi ha gaires, però sí que escoltem per mateix puesto, que han sortit fins ara, i prenen pit de la mateixa manera. ¿Vale? Lo que sí que penso que ha canviat molt el context en què ens trobem. ¿Vale? I jo, la xerrada, de forma més personal, havia posat com donar l'alta a una mare que alleta o un checklist, que és una paraula anglesa, que és com una llista de comprovació de l'èxit de la lactància materna. ¿Vale? Jo penso que el més nou d'ara serà com nosaltres donem una informació a les mares per a que asseguréssim que aquesta mare, quan arribi a casa, tindrà tots els coneixements necessaris per a que la lactància li sigui exitosa, o almenys que arribi sense haver deixat la lactància a la primera visita postpart al CAP. ¿Vale? Com vos dia, el més novedós d'ara mateix és el context en què ens trobem, alletant el context actual de pandèmia pel coronavirus. És una situació que no havíem viscut mai fins ara, és una situació de total incertesa, la informació que reben les mares i els professionals és canviant a cada moment, varia molt si ho diu un organisme o ho diu un altre, l'OMS al principi de la pandèmia dia una cosa, el Ministeri dia una altra, els hospitals anaven per un altre puesto, tot és molt provisional, el que fa al març que crea com a cert, ara s'està veient que no, s'estan fent més estudis, surt informació nova cada dia. Hi ha molta confusió, si els professionals estem confosos, imagineu com estan les mares, no? Moltes mares el que s'han trobat, sobretot en la primera part de la pandèmia, quan estem confinats, és un absolut aïllament social. Potser moltes mares esperaven que sa mare, sa iaia, sa tia, sa cosina, que eren persones que havien anat a l'OPI, vindrien a veure-les, les ajudarien, estarien en elles i tindrien una comunicació cara a cara, i això no ha estat possible. A l'hospital les altes les donem no ràpid, sinó rapidíssim. Ens hem trobat les mares que els hem donat l'alta en què hi ha molta dificultat en continuar els cuidados des de l'hospital, que quan els donem l'alta a l'atenció primària. Les mares s'han trobat en què han tingut que consultar la llevadora d'atenció primària de forma telemàtica, en la dificultat que això comporta, que no tothom té accés a la tecnologia de la mateixa manera, i en la dificultat que això comporta. Per tant, si alletar ja era difícil, les taxes d'alletament no eren ni de lluny les que l'OMS recomanava, la pandèmia ens ha deixat en una situació encara molt pitjor. L'OMS i UNICEF han informat que en aquests mesos de pandèmia les cases que comercialitzen llets han fet una promoció i una comercialització inadequada dels seus productes quan està prohibit fer propaganda, donar mostres i això. OMS i UNICEF ara estan informant sobre tècniques de màrqueting adhesives, trobades a professionals de la salut, per a fomentar la desconfiança en l'alletament matern i fer que augmenten les vendes de sucs fedani. Això que ens deixa? Ens deixa en taxes d'alletament, d'inici d'alletament molt més baixes del que estaven i un augment de l'abandonament precoç de la lactància materna. Per tant, això hem arribat aquí per moltes causes, no tot són les mares, no tots són els professionals i moltes coses de la situació, però m'agradaria que ens centréssim en què podem fer nosaltres, els professionals, per a millorar la situació. No ens baséssim, hi ha coses que no podem canviar, per tant no cal que ens trenquéssim el cap, sinó què podem fer nosaltres, què està a les nostres mans en aquestes 48 hores que tenim a les mares a planta, què podem fer? Què podem fer per a que... Ai, espera, que me diuen, Pere, que se sent el micro teu de fons, me diuen. No sé, Pere, me sents, tu? No sento ningú, jo sé que ara tot sola xerrant, doncs continuo xerrant, no sé. Penso que hi ha 3 coses molt importants que els professionals sanitaris poden fer i és ara mateix està molt actualitzats, més que mai sobre les últimes recomanacions que van sortint dia a dia. La segona cosa que podem fer és donar informació basada en l'evidència científica. No podem donar consells del que hem sentit, continuar transmetent
dades que no són certes, continuar perpetuant mites sobre la lactància, això els professionals sanitaris no ens ho podem permetre. Nosaltres hem de donar sempre la millor informació per a les mares, la més actualitzada i basada en evidència científica. És la nostra responsabilitat i és la nostra obligació, penso. I després penso que hem de seguir tots uns criteris objectius per a saber valorar un bon inici i un bon funcionament de la lactància. En realitat són 3 coses molt senzilles, que ara les anirem desglossant, i que ho hem de tindre tots molt clar per a creure-nos-ho. Jo sempre dic que a vegades la lactància és una cosa de molta fe, molta fe i molta ciència també, però fe també ens ho hem de creure, si no, no va bé. Penseu que la majoria de xiquets que ens surten, la majoria de parts que tenim, van bé. La majoria de xiquets que surten són sans, són a terme, sense problemes de salut. Per tant, molts, o sigui, quasi tots tenen el mateix patró de comportament els primers dies, almenys els 2 primers dies, tots tenen el mateix patró de comportament. Per tant, cal que el coneguem i respondre a l'inquietud i a les dubtes que tenen les mares des de la tranquil·litat, que és un nadó sa, que és un nadó a terme i que està fent el que se suposa cada dia. El primer dia de vida d'un recent nascut sempre és de la mateixa manera. Tenen 2 hores de reactivitat postpart, que es diu un període d'alerta, en què nosaltres a paritòlogis intentem que es faci una agarrada fisiològica, en postura de criança biològica, per aquesta primera agarrada crea impronta, que vol dir que això se li queda gravat al nadó com que és lo normal, la manera que ho ha de fer. I això ho repetirà, seguirà repetint este agarre en les següents vegades que es tingui que agafar el pit. Tots fan això, les 2 primeres hores, en criança biològica, tots desperten els mateixos tipus de reflexes, de gatets, de cabotets, de llepar les mans, de mirar la mare, tots fan el mateix. És una cosa molt espectacular i que realment, si te pares a observar-ho, ho veus que ho fan tots els nadons que naixen d'un part, a veure, pot ser històric, però bueno, si és un part normal i el nadó està a terme i està sa, ho fan tots els nadons, este gatet, este rax, este cabotet, i al final, si tenim paciència, en un període de 60-70 minuts, tots agarraran el pit de forma espontània. Després d'aquestes 2 hores de reactivitat, el nadó normalment entra en un període de son, de descans, que pot durar des de 2 hores fins a 4 i fins a 8 hores. No us hi passa res, quasi tots fan el mateix, descansen. Hem de dir a la mare que aprofite per a descansar, no per a... Ara, la veritat, l'únic que ens ha portat a la pandèmia és que les plantes de maternitat estan buides les primeres hores. És que la mare i el nadó necessiten descansar. La primera nit del nadó, sobretot això per als que esteu a planta, la primera nit és una nit super tranquil·la, perquè els bebès estan descansant, potser coincidint en aquestes hores de descans postpart que tenen els bebès, i és una nit molt tranquil·la. La primera nit els bebès tots són molt bons xiquets. La segona nit és una locura. A les 7 de la tarda se li encén un interruptor als xiquets i comencen a plorar i estan tota la nit donant. Ho fan tots. Podríem dir, per norma general, que la primera nit els bebès dormen més que mengen i la segona nit els bebès mengen més que dormen. Això ho fan tots. I els professionals, quan són les 3 del matí i és la segona nit i la mare està agobiada, el pare també, tots ens posem molt nerviosos, han de respondre des de la tranquil·litat de que el bebè està fent el que té que fer, que és estimular la glàndula mamària perquè la pujada de la llet es hagi el més prompte possible. Per tant, per a un bon inici de la lactància materna ens basarem en 3 àrees, que després poquet a poquet anirem desglossant. La primera és que el bebè s'ha d'agafar molt bé, tal com mostra la foto d'este bebè. El posicionament del bebè, la mare l'ha de conèixer bé, ara després us parlaré de postura i posició, per a crear una bona... Tot això per a què? La bona agarra i la bona posició del bebè al pit, per a què? Per a crear una bona transferència de la llet. Si hi ha un mal agarre, se produeix el síndrome d'un mal agarre, que és tota una escalada de símptomes negatius que al final farà que la lactància no funcioni. A mi esta foto, he posat esta foto d'este bebè perquè és que els llavis els té tan bé, els llavis divertits, la llengua que se li veu per baix del llavi, barbeta i nas apoyats al pit,
però després anirem a desglossar una mica més això de la posició i l'agarre. Cal saber quins criteris han de valorar en la mare per a saber si hi ha un correcte inici de la lactància materna. La lactogènesis 2 no és una altra cosa que és la pujada de la llet, que es produeix entre les 48 i 72 hores. Cal que els professionals coneguessin quines causes donen que la llet pugi més tard. A vegades necessàries tenen una pujada de llet més tardana, les induccions també, les diabetes, l'hipotiroidisme, però no anem a considerar, perquè ara anem a considerar només nadons sants i el que passa la majoria de vegades. Però a vegades entrem molt en la patologia sense caler, quan molts només en valorar aquestes tres àrees, que ara parlarem, no és suficient. ¿Vale? La mare hauria de reconèixer i saber reconèixer la senyal serana primerenca del nadó, que no és el plor. La plor és la senyal més tardana del que un bebè té gana. Les primeres senyals són un capoteig, trava de la llengua, llepar-se les mans. És aquí quan la mare ha de saber que s'ha de posar al nadó. I de la mateixa manera, totes les mares haurien de fer haurien de saber despertar quan fos necessari que mamés, ¿vale? Quan hi ha un bebè molt llanter, és un bebè que és molt dormilón. L'hem de transmetre a les mares, és molt important, penso que les hem de transmetre seguretat i confiança en que poden alletar, si no ho transmetrem a les mares. Hem de valorar si tenen també el recolzament de la parella, si tenen recolzament de familiars, que en aquest cas tenen que ser difícil. Del dolor parlarem després, ¿vale? Donar el pit no fa mal. No fa mal de voler plorar i apretar i mossegar un coixí. No fa mal. A vegades al principi de la lactància, sobretot perquè els bebès de progestiona una mica estan mals després del part, se nota com un coixí que li ha fibrat però que desapareix i que es toma millora dia a dia conforme el bebè es va agafant millor i aquestes hormones van tornant als nivells més alts que sí, millora moltíssim, però el dolor no l'arregla molt. Si donar el pit sigués molt dolorós, no haguéssim donat pit. ¿Vale? La naturalesa ha fet que quan hi ha dolor sigui una senyal, una llum roja que digui no, així no, reconduïm, recol·loquem. ¿Vale? No s'ha de culpabilitzar i no s'ha de menystenir tampoc el dolor que sent una dona, però s'ha d'actuar. ¿Vale? Les dones no han de presentar una ingurgitació. En cas que es presenten una ingurgitació exagerada davant d'una pujada de la llet, un suc significat, han de saber, ens hem d'assegurar que les dones sabran com reaccionar, què han de fer davant d'aquesta pujada o d'aquesta ingurgitació. ¿Vale? I per a valorar bé la toma, les mares han de notar que tenen torgent abans de la toma i després de la toma este pit se queda més planet. ¿Vale? Quina altra àrea han de saber valorar per a que pensessin que hi ha un bon inici? Ai, ho esteu sentint bé o no? És que ara m'hi diuen que hi ha molt de guirigall. Això és una mica rotllo. Bueno, se sent perfecte, se sent perfecte. Ah, vale, si m'estan dient ambient pel WhatsApp, quin guirigall, què no sé. Vale. L'altra àrea que hem de valorar per a saber si la lactància està ben iniciada. Que el nadó faci de 8 a 12 preses al dia. Aquest és el número que han de fer en 24 hores. Com estan distribuïdes aquestes tomes no importa. I us he de dir que hem de transmetre a les mares que no és molt just. Els nadons normalment a primera hora del dia solen mamar molt tranquil i molt poques vegades i al llarg de tarda, mitjan tarda per avant nit se'ls desperta un interruptor també i és vinga, posen el turbo i han de mamar a totes hores de les 7 de la tarda fins a la 1 del matí. Les coses són així i així les han de transmetre. Pere, me diuen que no se sent gens bé. Me sents? Sí, ara ho mirem, a veure. Vale, és que m'ho estan dient totes i ara no sé, és que és com està parlant tot sola. Ah, ara han dit que t'han enviat un d'això per a que tanques el micro. Vale, continuo?
Vale? Ara, vale. Vale, bueno, no sé, ara Olga diu pel grup de WhatsApp que t'han enviat un mail per a veure si pots tancar el micro. No sé. Bueno, continuo avant, vale? Si vos pareix bé. Vale. Estàvem en lo de la valoració del nadó, de les 8 a les 12 preses al dia. Si ho anem a comptar, 8-12 preses al dia pràcticament és cada 2 hores, però el que us he dit, no mamen tot el dia cada 2 hores els nadons. Se sienten, no ho fan així. Mamen menys pel matí i molt més tard de nit. Estan normalment alerta al principi de la toma, tots passen pel mateix continu de fases, que és, estan dormits, estan sonyolientos, no sé com se diu en català, comencen, en els ulls tancats comencen a moure el cap, comencen a treure els llavis, a treure la llengua, comencen a posar-se la mà, ara se sent bé, vale, perfecte. Vale, comencen a llepar-se les mans, els punys a la boca, si després obren els ulls, si no els hi fem cas, després comencen a enfadar-se una mica i al final ploren com a descosits. Per tant, passen d'estar alerta a estar enfadats si no els donem el pit, però bueno, si els donem el pit, quan solten el pit estan relaxats, mans i braços relaxats. Hem de saber valorar que hi ha una bona succió, és a dir, que a banda, si mireu la foto del principi, en la posició de la boca, quan el bebè mama, les galtes se posen redonetes, no fan estar, no s'endinsen cap a dins, sinó que les galtes se posen molludetes i redonetes, hi ha un moviment de mandíbula que va des de la boca fins a les orelles i sentim o veiem que el bebè encolix. ¿Vale? Hem de saber valorar, per supost, que un bebè està ben hidratat. És molt útil a vegades posar només el ditet dins de la boca i si la llengua i les mucoses estan humides vol dir que està ben hidratat. I hem de saber quin és el patró correcte de deposicions i miccions. Ara anirem pas per pas una mica desglossant cada àrea d'aquestes tres que hem dit. Postures i posicions. Això és la pedra angular de tota lactància. ¿Vale? La lactància comença en això, en una bona posició i en una bona agafada. La postura se refereix a la postura en què agafa la mare per a donar el pit, que pot ser sentada, pot ser tombada, pot ser de peu, pot ser sentada al vàter i pot ser donant en un mocador de porteo. La postura se refereix a la mare i la posició se refereix al cos del bebè, com lo col·locarem per a que mame. ¿Vale? La primera premissa de la postura és que sigui còmoda. I el millor consell que li podeu donar a la mare és que ella ha d'estar còmoda i més val apropar el xiquet al pit que no al revés, del pit al xiquet, perquè s'estalviarà molts de mal d'esquenes. Si tot va bé, penseu que donar de mamar és una cosa que ha de donar de mamar molt de temps, per tant, la primera premissa ha de ser que estigui còmoda. La segona condició per a donar bé de mamar és que els cossos estiguin en contacte. Abans sempre diem panxeta amb panxeta. Bueno, a vegades este consell no és que estigui malament, però crea confusió perquè no totes les mares tenen la mateixa forma de pit. I una mare que té un pit com un globo, difícilment se podrà posar un bebè panxeta amb panxeta perquè no anirà bé. ¿Vale? A mi, un consell que m'agrada molt donar és que mos imaginéssim que del mugró surt una línia, ¿vale? Que ha de travessar la coroneta del nadó. I aquesta línia ha de ser recta. No sé si m'explico. Hi ha vegades que és més fàcil explicar una postura de ioga, de activa tu centro, que això del pit, ¿vale? Però no sé si m'explico. Si del mugró sortigués una línia recta, quan el bebè estigui col·locat, aquesta línia hauria de sortir per la coroneta. Per tant, el bebè no pot estar així, no pot estar així, no pot estar cap avant ni pot estar cap atràs. Però això dependrà molt de panxeta en panxeta de com sigui la forma del pit de la mare, un pit que va cap a baix, segurament el bebè tindrà que tenir la panxeta una mica més cap a dalt, si té un pit que anirà una mica més cap endavant i una forma més o menys normal, el bebè sí que podrà estar en panxeta, però hi ha dones que tenen, per exemple, els pits molt petits que de cap forma poden estar els nadons panxeta en panxeta. ¿Vale? El cap del bebè ha d'estar alineat de frente cap al pit. ¿Vale? En la postura de la cuna,
que és la més típica, que és quan se veurà més bé lo del cap, el cap alineat. El cap del bebè no pot estar ni doblegat ni molt flexionat. Perquè ho entenguéssiu, si nosaltres volem beure aigua, un got d'aigua, si jo tinc el cap recte i no el tinc molt flexionat, podré beure bé. Si tinc el cap una mica flexionat, és una mica difícil. I si tinc una mica el cap de costat, doncs més difícil encara serà. Per tant, el cap del bebè vist per detrás ha d'estar recte. No pot estar així, no pot estar flexionat ni girat. Per a la postura de cuna, que és la més habitual i en què la mare segurament passarà més hores donant-lo pit, va molt bé. Esta foto que us he posat aquí m'agrada perquè està malament. Se recomana millor. Veu que el cap del bebè està a l'angle del colze, no hauria d'estar així. El cap del bebè hauria de posar-se sobre l'avantbraç. I este bebè que tinc no és molt gran, per tant, arriba un seguida al cul. Però la mà nostra no hauria d'estar damunt del cul, hauria d'estar mitant esquena. I nosaltres dirigir el bebè, el pit, el mugró cap al nas del nadó, nas, llavi superior, perquè pugui fer una mica d'hiperextensió i agafar-se el pit quan obri la boca. Sempre és preferible que el bebè agarre de manera espontània el pit i guardar l'agafada dirigida per a quan hi ha dificultats, quan la boca del bebè és petita, quan és un bebè prematur, però en bebès que són a terme i tenen un bon pes, és preferible l'agarrada espontània. Després parlarem una mica del sàndwich, que tampoc... A mi la veritat és que m'agrada, perquè sempre és bo ajudar. És una opinió meva personal. Com també penso que almenys antes de marxar d'alta, totes les mares haurien de conèixer almenys 2 posicions per a donar de mamar i una extra si hi ha problemes abans de l'alta. És a dir, si no hem aconseguit una agafada bona, si és un bebè que té baix pes, si és un bebè que és una mica dormilón, si és un bebè que li costa, si no hem fet pujada de la llet, una extra. Però almenys 2 si tot està normal. La primera posició que veieu aquí més a l'esquerra és la de criança biològica, que va ser descrita per una llevadora que es diu Susan Colson, i consisteix en donar el pit, la mare reclinada, i és el bebè qui va de cara al pit. Suposo que les coneixeu totes. La posició de costat en la mare gitada és preferible per a la nit, per a dormir i descansar els dos, sense res detrás de l'esquena del nadó, que si es pogués apartar, se pugui apartar. La postura de cuna, que és la més habitual i la que la mare donarà més vegades el pit, està la cuna, que és que la mare aguanta el bebè en el mateix braç en què el pit que es posarà, i la cuna creuada, que en la mateixa posició, però la mare aguanta el pes del nadó, és que no sé si me veu, el pes del nadó en la mà contrària. Esta és molt útil quan en esta mà el que podem fer és un agarre en forma de U per a millorar l'agafada. Després ho veurem. La postura de caballito, que és esta en què la mare s'assenta al nadó sobre la cama, agafant el clatell així en la mà i fent també un afiançament del pit en l'altra mà en forma de C. Esta fa molt bé en casos d'hipotonia, de retrognàtia, quan el bebè té un problema de reflux. Per això us dic que una més si hi ha problemes i depenent del problema que tingui podem utilitzar una postura, és més adient una postura que una altra. La posició de futbol o de rugbi és la que es posa el cap al pit i les cames cap atrás a l'esquena de la mare. I m'ha agradat molt esta última foto, este últim dibuixet, en què fa èmfasis en que no és el mateix una postura de futbol, una dona que té un pit gran, en una dona que té un pit més petitet. Realment ens hem de fixar en la forma i el volum dels pits dels mares, sense jutjar. No val que com a professionals sanitaris diguéssim, oh, quin pitot, oh, quin mugronot. Això no ho podem dir, perquè de la mateixa manera que aniríem a comprar-nos uns pantalons i no li compraríem a una dependenta que ens digués és que pel teu culot no tinc res,
I diem, doncs, bueno, mira, adiós. Nosaltres, com a professionals sanitaris, hem de valorar la forma del pit, però no hem de jutjar ni hem de prejutjar que una lactància anirà malament per tindre els pits grans, ni els pits petits, ni el mugró pla, ni el mugró de qualsevol manera. Però sí que és veritat que per als pits que són petits, aquesta postura m'ha agradat molt de posar-nos una tovallola i inclinar més el bebè cap a nosaltres. L'agafada dirigida. És una tècnica que dependrà de la postura i de la forma del pit de la mare, el que dèiem abans. És a dir, la idea seria que nosaltres agaféssim el pit per a donar-li la mateixa forma que la boca del nadó. És a dir, adaptem el pit a la formeta que té la boca del nadó. Això, quan som grans, és molt fàcil d'entendre, perquè quan ens anem a menjar un kebab completo, ja fem nosaltres per aplastar aquell kebab que ens capiga a la boca. Doncs en el pit seria el mateix. Què farem en això? Afavorirem el buidat correcte del pit perquè l'agafada serà molt millor. Per a que vos ho creguéssiu, se pot fer en forma de U, com he dit abans, per exemple, que és molt bona per a la postura de cuna creuada, o en forma de C per a quasi totes les altres postures, tant l'agitada com la de cuna, com la de cavallito. Per a que ens creguéssim que afavorís l'agafada dirigida, vosaltres feu un experiment que vaig veure l'altre dia, no és meu, però vaig veure l'altre dia i vaig dir, això està molt bé. Això és un pit i vaig a fer un agarre normal. Bueno, se veu? No està mal, no? Però si jo faig un sàndwich, se veu? Millora molt. Els meus llavis han anat molt més atrás. Per tant, fent el sàndwich millora molt sempre l'agafada, millora molt la transferència de llet i, per tant, el buidatge de la llet del pit i, per tant, la lactància. Totes les mares haurien de saber fer una compressió del pit abans d'anar-se'n d'alta. El segon apartat que havíem de valorar, el tercer apartat que havíem de valorar abans de donar, per a saber si la lactància està ben començada i després està ben instaurada, seria com sabrem si el nadó està prenent suficient llet, és a dir, com valorarem el nadó, com ho està fent el nadó. La lactància sempre diem que ha de ser a demanda, però a demanda els primers dies vol dir estar molt atents a les primeres senyals de gana. Per estar molt atents a les primeres senyals de gana cal que la mare i el xiquet estiguen el més junts possible, sempre pell en pell, a poder ser, sempre en el collit segur, a poder ser, per a poder interpretar i estar alerta d'aquestes primeres senyals de gana. Els primers dies cal ser proactius i cal dir-los a les mares que més val pecar de molt que de poc. Un bebè tranquil a vegades no és el bebè ideal els primers dies. Han de fer unes 8-12 tomes al dia. Això ja ho hem comentat abans, que són distribuïdes de manera diferent, no són cada 2 hores, 2 hores i mitja, sinó que del matí mamen més, mamen menys i de tarda nit mamen molt més. I quin és el patró que seguiran els nadons els primers dies? Doncs és molt fàcil i us he fet aquesta taula que a mi la veritat m'ha agradat i m'ha agradat com m'ha quedat. Què és? Molt fàcil. Primer dia, un pipi, una caca. Segon dia, 2 pipis, 2 caques. Tercer dia, 3 pipis, 3 caques. Superfàcil de recordar. A partir del quart dia ja la cosa se complica una mica més. Quart dia, 4 pipis, pot ser que siguin menys caques, 3, 4 caques. Dia 5, 6 pipis, he posat de 4 caques, però solen ser de 4 a 6 caques, haurien de ser idealment. Les caques, al principi, sempre ens diuen més del que menja un bebè que els pipis. Per què? Perquè un bebè pot estar prenent llet suficient com per anar mullant penyals, però no suficient per a fer unes bones deposicions i augment de pes, per tant.
En canvi, el pipi, el que ens aporta molta informació al pipi és el color. Totes les gotetes les he fet del mateix color, però un color clar indica que està ben hidratat, un color més fosc, un groc més fosc, inclús ataronjat, vol dir potser que hi ha signes de deshidratació. Les caques són el primer, segon dia, inclús tercer dia, meconi, un meconi negre que passa de negre fosc a un verd bastant fosc, després per un verd d'oliva i després un groguet, un verd una mica més claret, que serien les de transició, fins a una caca normal a partir del quart, cinquè dia, normalment cinquè dia, que és un color mostassa, una caca arenosa, que és una caca de llet, hi ha una caca que no fa pudor. Vale? Més enllà del cinquè dia no hauríem de veure meconi. I per a comptar les caques hauríem de considerar que una caca hauria de fer més o menys com una cullerada sopera, vale? Per a considerar-la caca. Per tant, l'algoritme és bastant fàcil. Nosaltres a l'hospital veurem el dia 1, el dia 2, com a molt el dia 3, però els pares i les mares se n'han d'anar a casa sabent quins són les pautes de pipis i caques que han de fer per assegurar que este bebè, per almenys una pista, perquè ens digui que este bebè està prenent suficient llet. ¿Vale? Evidentment, han de saber els pares valorar l'estat general del bebè. Un bebè no està excessivament adormilat, s'ha d'anar despertant les hores per a fer les 8-12 tomes al dia. El pes, vale? Que és com també la gran preocupació dels pares. Tots els nadons quan naixen perden pes entre el 8 i el 10%, nosaltres hem posat a l'hospital el límit al 10%, però hi ha estudis que diuen que hi ha nadons que perden fins al 12%. Se'n van a casa els pares i les mares donem les altes quan pes. I potser encara continuaran perdent pes perquè poden tardar normalment entre 3-5 dies en començar a recuperar el pes. I fins a 14 dies, i alguns estudis diuen que fins a 21 dies poden tardar en recuperar el pes al naixement. Per tant, cal tindre en compte que a partir dels 5 dies haurien de començar a guanyar pes, això els pares ho haurien de tindre clar, i que aquests 2-3 dies que estan entremig de l'alta i potser la pujada de pes, han de saber el que és normal. I han de tornar han de saber quina és la conducta que han de mantenir per a que aquest pes continuï amunt. És a dir, cal ser proactius, perquè aquests primers dies són molt delicats i cal ensenyar als pares, a les mares, que han de ser molt proactius, que han d'estar molt alerta a les primeres senyals de gana del nadó, que han de sempre mirar i corregir la postura al pit, no hi ha d'haver dolor, ¿vale? I per últim, ja estem acabant, no serà molt més llarg. Abans de marxar d'alta, per a mi jo crec que és molt, molt important que totes les mares sàpiguen extraure's llet. Cal que valoréssim com a professionals quina és la necessitat de treure llet. No sempre ens traiem llet per la mateixa raó. Hi ha vegades que una mare que dona de pit a un xiquet de 6 mesos se traurà llet perquè s'ha d'incorporar al món laboral. Una altra mare tindrà un bebè prematur i s'haurà de treure llet perquè l'haurà de suplementar, i una altra mare té sensació de poca llet i li haurem de recomanar que faci una extracció poderosa per a que augmenti la producció de llet. Les causes, els motius per a extraure's llet poden ser molt diferents, però la tècnica sempre és la mateixa. Jo penso que és molt bo que la mare, abans de que li donéssim l'alta, sàpiga com s'ha de treure llet si mai ho necessita. Superimportant sempre, abans de l'extracció, fer una bona higiene de mans en aigua i sabó i buscar un ambient tranquil, un ambient còmode, relaxat, per a poder-se treure llet. Treure's llet és un rotllo patatero, és el pitjor de la lactància, però almenys si busquem un lloc agradable i ens ho fem una mica més portador, i sabem per què ho hem de fer, no és tan pesat. Abans, sempre, d'extraure's llet,
sempre fer massatge, ¿vale? Per ajudar a estimular la baixada de la llet. La tècnica del massatge a l'hospital l'hauríem d'explicar sempre en un model de silicona, de pit de silicona, ¿vale? I no mai directament sobre la mare. Jo, a vegades, quan vaig a la planta o el que sigui, explico l'extracció de llet, sempre em troco el pit, perquè no porto la d'això, però penso que s'explica molt bé i queda molt bé explicar-ho en un model de teta, de silicona. ¿Vale? El primer pas seria fer un massatge per tot el pit. ¿Vale? El segon, ho podem fer les dues mans a la vegada, claro. El segon, fer una pentinada o una fregada del pit de la zona més distal a la zona més pròxima al mugró. I la segona, ja més glamurosa de totes, que és posar-se la mà cap a davant, que jo penso que això és molt important, tirar el pes cap avant i sacsejar els pits. ¿Vale? Això pareix una tonteria, però fer-ho perdre 1-2 minuts en relaxar-nos, en trobar la postura i fer el massatge millora molt després l'extracció de la llet, que ja és prou pesada. Totes les dones, abans de sortir d'alta, haurien de saber treure la llet en les mans. Per què? Perquè és un mètode molt socorregut, és molt barat, pot ser per a una extracció ocasional, quan arribi a casa et faig una ingurgitació de llet i no sàpiga què fer, no trobo cap farmàcia, no me ve bé gastar-me diners en un tirallets. ¿Vale? Moltes mares diuen que els resulta molt més còmode, moltes mares ho diuen això, és una mica més laboriosa, però té l'avantatge que estimula més el reflexe d'ejecció de llet. ¿Vale? Passem sempre per les mateixes fases: higiene de mans, massatge, extracció durant uns 5 minuts, tornem a fer massatge, extracció una mica més curteta, de 3 a 5 minuts, massatge i extracció durant 3 minuts. Se pot fer un o els dos pits a la vegada. Depèn de la punteria que tingui la mare en tirar la llet. Bueno, hi ha vegades que només no es trau per a conservar aquesta llet, sinó que es trau per a buidar el pit. Es pot fer un pit o uns dos pits i en total durarà aquesta extracció manual d'uns 20 a 30 minuts. L'altra tècnica d'extracció hauria de ser la de tirar llet, ja pot ser manual o elèctric, i si és elèctric, simple o doble. Ja sabem que els manuals de pera no s'han de recomanar, però és que jo crec que ni existeixen ja. Sempre hem de valorar les circumstàncies de la mare, de cada mare, per a què utilitzarà l'extractor. Si la veritat és una cosa ocasional, té molt bon reflexe d'ejecció, podria passar en un manual, i si no, els elèctrics cal pensar que són molt cars. Els elèctrics dobles quasi que no val la pena, perquè són caríssims, però es poden llogar a les farmàcies. Molt important utilitzar la mida de la copa de l'extractor que correspongui. Una mida de copa molt gran farà que l'areola entre dins de l'embut en cada succió. Primera, que fa molt mal, i segona, que no estimularà tant l'efecte, el reflex d'ejecció, per tant l'extracció serà més ineficaç. Una mida de copa petita el que farà serà fregar el mugró contra les parets de l'embut i fer mal, inclús provocar lesions com grietes i sagnats. Per tant, la mida de la copa és una cosa que tots els professionals hem de valorar. Tant si és el tirallets elèctric, perquè ja té una funció que és l'estimulació. Si fem servir un manual, se comença en unes pulsacions curtetes i ràpides per a simular l'efecte que fa la boca del nadó quan el posem al pit. Quan comencen a aparèixer les primeres gotes, que és al cap d'un minutet, 2 minutets, pot variar, si és el manual, comencem a fer pulsacions més llargues i més lentes per a fer la baixada de la llet. Comencem en menys intensitat i anem pujant conforme avança la toma. També és veritat que com més d'estrès es tingui, sempre se pot començar a més pressió. És una cosa que s'ha d'anar entrenant. És com tot. La primera vegada que ho fas ho trobes molt incòmode, que ho és, molt gros i molt llarg i molt lent, però conforme vas entrenant-te, l'extracció millora i és una mica més productiva. Se fan cicles de 5-10 minuts per pit i es poden repetir per cada pit, si no és el doble, i es pot repetir 2 o 3 vegades cada pit, aquests cicles. Ja per últim, la pressió inversa suavitzant.
És una intervenció molt, molt, molt senzilleta, que és molt útil les primeres setmanes quan hi ha un excés de líquid que també està al pit, ¿vale? I el que fa és ajuda a desplaçar l'edema que hi ha al pit cap al drenatge limfàtic i ajuda a que el pit estigui més tovet. Normalment la pressió inversa suavitzant se necessita molt quan fas una pujada de llet exagerada i s'acumulen, inclús pots notar baix del mugró, com s'acumulen als ductus tota la llet, ¿vale? Tota la llet més l'edema. Pues consisteix en aplicar una pressió a 2-4 centímetres de l'areola a la base del mugró en direcció cap a les costelles. ¿Vale? Ha de ser una pressió que no sigui dolorosa, però ha de ser intensa per a poder desplaçar aquest excés de líquid cap a dins, cap al pit. ¿Vale? És millor fer-ho en el moment antes de que el bebè s'agafi al pit, perquè millorarà l'ablaniment de l'areola i millorarà l'agarrada del nadó al mugró. I es pot continuar sempre una extracció manual addicional que farà que el pit encara estigui més toet. Té l'avantatge que estimula els nervis que hi ha baix de l'areola per a que millori el reflexe d'ejecció, és a dir, millori la sortida de la llet. I per augmentar l'elasticitat i la flexibilitat de l'areola farà que quan el bebè s'hagi d'agafar millorarà l'agafada, millorarà la transferència de la llet i, per tant, millorarà la presa, la qualitat de la presa. ¿Vale? Penso que totes les dones haurien de saber fer aquesta tècnica. Hi ha diverses maneres de fer-ho. A mi m'agrada explicar-ho així, en les tres més dels dits, en direcció a les costelles, apretar fort. A vegades surt una gota, anem a apretar cap a les costelles fins que surt una miqueta de llet o fins que notem que la bola està més planeta. Hi ha gent que ho fa així en les bases, en tota la falange dels dits. Hi ha diverses tècniques. Jo sempre, la veritat, sempre l'explico en les 3 llemes, a no ser que la dona porti una manicura francesa de 3 centímetres i se les enclave, que així no va bé, però m'agrada explicar-ho en les llemes dels dits. Per tant, com a conclusions per acabar, hem de recuperar ara més que mai la confiança que tenim els professionals en la lactància materna. Si no ens ho creiem nosaltres, difícilment ho sabrem transmetre a les mares, perquè sí que és veritat que ara més que mai els nadons necessiten la llet materna. Ha sortit ara fa poc l'estudi que diu que la llet materna és capaç d'inactivar algunes cepes de coronavirus, per tant li hem de donar bona premsa, ja que les cases de llet se fan vindre bona premsa. Trobo que els professionals de la salut, la nostra missió és donar més bona premsa encara a la lactància materna. Sobretot pensem que els nadons, la gran majoria de nadons que tenim a planta i que naixen a terme i estan sants, tant ells com les seves mares, i són capaços d'alletar. Ens ho hem de creure. Per sort tenim la gran majoria, ens trobem la gran majoria de xiquets que estan bé, que són capaços d'alletar. No hi haurà cap problema i tots faran més o menys el mateix. Però també hem de pensar que moltes mares marxaran a casa sense haver fet la pujada de la llet. Per tant, cal informar d'això, cal informar que cal ser proactiu, que la lactància ha de ser a demanda, però ha de ser continuada, que hem d'estar atents a les primeres senyals de gana del nadó, perquè així farem que la pujada de la llet arribi més pronta. Però moltes vegades ens trobem mares que se'n van a casa sense haver fet la pujada. Que molts nadons us donarem d'alta en plena baixada de pes. No sabem quan este nadó començarà a pujar, però han de saber les mares que potser a partir del tercer, quart, cinquè dia han de començar a guanyar pes i això els dona tranquil·litat. Per tant, els pares i les mares han d'arribar a casa sabent què els hi passarà els pròxims dies i que han de saber resoldre aquestes dificultats o situacions més freqüents en les que es trobaran. Per tant, abans de marxar d'alta, ens hauríem d'assegurar sempre que el bebè ha fet una bona agafada al pit, que no hi ha un dolor exagerat i que la mare coneix 2 o més posicions per a donar de mamar. Que els nadons han de fer de 8 a 12 preses al dia, distribuïdes de manera diferent, però que les mares han de ser capaces de reconèixer les primeres senyals de gana sense que arriben al plor, que han de saber quins seran els patrons normals
de pipis i caques en l'haver valorar aquesta pèrdua de pes i quan han de començar a valorar que no hi ha un guany, un guany adequat de pes, i han de saber gestionar la pujada de llet que sigui molesta amb una extracció de la llet, ja sigui manual o en tirallets, i han de conèixer la tècnica de la pressió inversa suavitzant per a millorar la garrada. Vale? Jo penso que en aquestes 4 coses moltes lactàncies anirien molt bé, perquè, torno a repetir, són nadons, ens trobem cada dia en nadons que són sants, en mares que són sanes i plenament capaces d'alletar, però els hem de donar les eines justes i correctes que necessiten. I per part meua ja he acabat. No he vist a ningú. No sé qui esteu a l'altra banda de la pantalla, però per la meva part ja us he explicat tot bé. Ai, vale, va. Vale. Sí, és cert. Val, mira, cal pensar en l'extracció de llet. Espera, Pere, a veure si sé fer dejar de compartir i així me veig almenys i vos veig a vatos ara. Ai, que bé. És que si no és com estar parlant sola a casa com los locos. Vale, mira, l'extracció de llet, sí, traus menys llet que el nadó. Lo millor extractor del mercat que hi ha és el nadó, però claro, sempre ens queda aquesta falta de confiança que tenim les mares en especial, que és quan, si jo me trac 50, serà que el bebè trau de més 50? No sabem el que trau el bebè, però ja va bé, vivim en això, no passa res, si el pes va bé, el bebè està content, no fa falta saber exactament quan pren el bebè. Quant a lo que surt a la botelleta, el que surt en l'extracció de llet és només el que hi ha emmagatzemat a la glàndula en aquell moment. Vale? Hi ha mares que tenen, cal imaginar-se a vegades el pit com un raïm, ¿vale? Un raïm de, no sé, jo no me sé les varietats, però hi ha raïms que són molt grossos i raïms que són més xicotets, ¿vale? Pues això, moltes mares tenen unes glàndules molt grans i unes mares que tenen unes glàndules més petitetes. Segurament la mare que té les glàndules més grans, en una extracció, o sigui, com l'almacén serà més gran, una extracció traurà més llet. La mare que té unes glàndules més petitetes traurà menys llet. Això per una banda. I per l'altra banda, el tirallets no estimula el reflex d'ejecció o l'estimula molt poquet. Vale? Per tant, tenim per una banda que només trau la llet que hi ha emmagatzemada en aquell moment i per l'altra banda no estimula el reflex d'ejecció. En mares que sí, hi ha mares que fan molta llet i tenen un reflex d'ejecció molt fàcil, doncs bueno, fantàstic. Però no vol dir que el que caigui a la botella és el que estigui prenent el nadó, perquè el nadó és capaç de treure el que hi ha emmagatzemat i estimular el reflex d'ejecció, activar la glàndula i que la mare comenci a fabricar per en aquell moment. Sí? Torna, que no t'he sentit. Vale. Al territori que jo conegui, bueno, i això Olga ho contestaria millor que jo, teníem el grup de suport d'aquí de Tortosa, però que crec que en el context de coronavirus no està actiu. Està la Lliga de la Llet, que se reunia el primer dimecres de cada mes a Tortosa, al Centre Cívic de Ferreries, però que no desconeixo. Si a algú li interessa ho pregunto, que tinc el contacte de la monitora que hi ha. Però ja que estem en un context de que tot ho fem telemàtic, Alba Lactància Materna
té un telèfon d'ajuda 24 hores per a tothom qui ho vulgui consultar. ¿vale? I per a tota Catalunya. Vull dir que se poden trucar. Després, per a mi, m'ha sigut molt útil. Jo segueixo molts de comptes per Instagram. Recomano molt jo recomano molt a les mares que m'he trobat que a l'Instagram segueixin l'aplicació Lactap. Lactap és una aplicació en si, però també tenen compte d'Instagram i publiquen coses molt, molt interessants. Recomano ara sempre a les mares que se comprin un llibre que m'apareix que està superbé, i jo l'he consultat per fer esta xerrada, que és Somos la leche, d'Alba Padró, que també és fundadora del Lactap i no té res que veure amb Alba Lactància Materna, però també està vinculada. Jo no sé si a la Ràpita, per exemple, Neus, o que n'hi havia un grup, funciona, lo de la Terra Alta, hi ha un altre grup a la Terra Alta, però és que, clar, en el context este de coronavirus, jo... Montse, això ho podries... Jo penso que sí. Allà on recomano molt a les mares que es compren el llibre este de Somos la leche, d'Alba Padró, perquè explica la lactància per etapes, que penso que és una cosa que és molt pràctica per a les mares, és a dir, què s'aniran trobant segons, depenent de l'edat que tingui el nadó, que això és el més pràctic que hi ha. És a dir, per això jo m'he centrat molt en les 4 coses que ens trobem al principi, perquè no té res que veure els problemes que me trobaré als 2 dies, en el que me trobaré inclús a la setmana, als 15 dies, que al mes, que als 3 mesos. El concepte de lactància per etapes, que alguna gent la comença a introduir, a mi m'apareix molt raonable i en aquest llibre ho explica molt bé. Jo el recomano molt, perquè almenys llegir tothom sap llegir, no cal connectar-te a cap... Ai, Marta. Vale, los galactogocs. Primer, això és com donar pa a qui no té dents. No sé si m'explico. Crec que la llevadura de cervesa no sé l'eficàcia que té, això ho hauria de consultar. O sigui, segur que hi ha a la guia de lactància, i m'he basat molt en la guia de pràctica clínica del Ministeri, allí pots posar alguna dels galactogocs. El galactogog que està més reconegut és la domperidona, l'homotilium. L'homotilium és domperidona, com el primperan. Domperidonium, sí, que inclús crec que Mabel m'ha dit que Sant Joan de Déu té un protocol com a galactogog. La llevadura de cervesa no us ho puc contestar perquè no sé si té eficàcia reconeguda, però si volem augmentar la producció de llet, el que cal és augmentar l'oferta per augmentar la demanda, és a dir, ser molt proactiu, donar el pit molt a sovint, i si tot i així no hi ha un augment de la producció de llet, o la mare no té aquesta sensació de pujada, hi ha tècniques d'extracció en tirallets, que es diu extracció poderosa, que sí que s'ha demostrat que augmenten molt la llet. El dels galactogocs és molt controvertit, i jo crec que l'únic que està reconegut és la domperidona. Vale. Pues lo primer és que sempre se torna al mateix puesto. Per a solucionar les clivelles, primer ha d'haver algú que valore l'agafada i la posició al pit, perquè és la pedra angular per a que la lactància vagi bé. Si corregim la posició i l'agafada en tot el que hem explicat, de sàndwich, d'alineació del cap, de canviar de postures, saber postures per a quan apareixen problemes, anar canviant postures també va molt bé. La grieta se solucionarà segur. Hi ha uns parxes, la lanolina s'ha demostrat que no és eficaç.
inclús resseca els mugrons i perpetua el problema, perquè si jo continuo, si jo, per exemple, tinc un gabinet de cuina i no el sé utilitzar i me tallo, si me posa una tirita però ningú m'ensenya a utilitzar el gabinet, doncs me continuaré tallant, ja me puc posar tirites, que jo el que necessito és saber utilitzar el gabinet. Per tant, la lanolina és un parche en aquell moment. Sí que hi ha uns parches de Nursicare que m'han dit que van molt bé, però sempre, sempre, abans de posar qualsevol parche, són uns parches hidrocoloides o alguna així, que es deixen col·locats 24 hores i se trauen per a donar el pit i després se tornen a posar, si no corregim l'agarre i la posició i valorem, per exemple, si hi ha un frenet, no corregirem la grieta. Doncs mira, jo a les mugroneres he vist lactàncies molt duradores en mugroneres i no passa res. És a dir, si la mare les accepta i el bebè les accepta, benvingudes siguen. A vegades són un pont entre una lactància que no ha d'anar bé, perquè, per exemple, el bebè té una boca molt petita perquè és un nadó petit, hi ha un mugró que encara no ha acabat de sortir o la mare no té confiança, són com un pont, després se poden traure, les mugroneres o bo que tenen és que es poden traure, se poden anar provant. Vale? A mi no me desagraden, també és veritat que hi ha talles de mugroneres, s'ha de posar la mugronera que toca en la talla i s'ha d'ensenyar a posar-les. No hem de dir, pren la mugronera. Les mugroneres s'han d'humidificar en una miqueta d'aigua, s'han d'estirar bé i posar-les damunt del pit perquè queden agafades i que sigui la talla que correspongui. Hi havia un fals mite de mugroneres que diuen que no estimulaven tant el pit, i això no és veritat. Al final s'ha demostrat que no és cert. Si la talla és la correcta i l'agafada i la posició és la correcta, no interfereixen tampoc ni en la durada ni, això, ni en la durada de la lactància. Per tant, a mi, si fan falta, se poden posar. Espera, que Montse Gasparín me diu pel grup, espera, que Montse me diu pel grup, crec, bueno, vale, a veure, no sé com fer-te les preguntes, Montserrat Gasparín. Los recolectors van bé? Los recolectors, Montses, és allò aquelles cassoletes que baix posa va la llet? Si ja, això suposo que se fa per a que no rossi el mugró si hi ha mugrons molt, molt sensibles i que la llet, si hi ha molta, encara la glàndula no va molt a puesto, que allò que són mares que contínuament fan aquell goteig, aquell goteig de llet, pues, bueno, en comptes de portar los empapadors de paper, portar les copes recolectores, jo no les he recomanades mai, la veritat, perquè no sóc molt de comprar cachivatges, perquè al final, com més comprem, pareix que més difícil sigui la lactància, quan al final en 4 coses, que són les que hem dit, no fa falta més. No les he recomanades mai, Montse. No ho sé. Ah, no, diu que no és això, calla. És com un extractor en ventosa. Ai, Montse. Això només ho fan a la ràpida. No ho sé. No ho sé el que vols dir, Montse. Va en botella. Pues no, no sé, la veritat. Vosaltres ho heu sentit? Re recolectors. Mare, claro, suposo. Espera, que ara vols dir... Espera. Relactador. Relactador. Ah, no, no, no. No, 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 no. Ah, és un... Oi? Sí, sí, és com diu que és com un sacaletxes en forma de botella, però que no fa cap tipus de pressió. Ni idea.
Ja us ho ensenyaré. Ja us ho ensenyarà. Vale, ara ho dic. Escolteu, que me diuen que baix del vídeo del YouTube hi ha un formulari, hi ha un link en el formulari que registrarà la vostra assistència, que l'heu d'omplir, heu d'entrar. DNI, has dit que han de posar? Me diuen que alguna gent no s'han registrat perquè hi ha només 35 formularis plens i en algun moment de la xerrada hi havia 50 persones connectades. Que penséssiu d'entrar i omplir el formulari, me diuen. Vosaltres. Vale, vale. Potser era una xerrada més per fer en directe, la veritat, perquè jo no sé si se veia el crio i tot això, però bueno. Vale, vale, que vagi bé. Adéu. Adéu.